Els Fit Games és una competició que fem entre 12 instituts de la ciutat i on intentem, dintre d'una competició sana, promoure els hàbits saludables, i entre ells l'activitat física. Tenen 6 reptes que nosaltres direm presencials, que nosaltres avaluem a cada un dels centres, i després cada divendres els hi proposem un altre repte, el repte online que en diem. Llavors, a mesura que van superant els reptes presencials, que són proves físiques, i els reptes online, que tenen més a veure amb altres hàbits saludables, com poden ser, per exemple, l'alimentació, van sumant punts, i amb tot això s'arriba a la gran final. És una edat on, per diferents motius, l'activitat física entre els joves comença a baixar i, per altra banda, també comencen a provar el tabac, l'alcohol i altres substàncies. I bé, sabem que les persones que són esportistes o tenen una activitat física regular tenen un consum més baix. I volem des del Departament de Salut, des del Servei de Salut, treballar una miqueta aquests valors. La veritat que estem en la segona edició i podem estar molt contents. De fet, totes les escoles a les quals van participar a la primera edició ens han demanat. Altres escoles que no hem pogut atendre pel volum de nanos ja que estem movent, que són més de 1.000, també ens han demanat participar i aquest any ja dic, hem ampliat amb una escola més. A l'IES Llobregat també s'ha incorporat als Fit Games i algun altre institut que també teníem ja l'any passat participant, doncs tenen alguna línia més i això ha fet que aquest any tinguem uns 150 alumnes aproximadament més, perquè com ja sabeu, durant el curs es van incorporant alumnes i aquesta xifra va variant a mesura que arriben alumnes a vegades d'altres països o d'altres instituts. La resposta dels centres és excel·lent. Especialment hem notat un canvi molt significatiu aquest segon any. El primer any, tant per ells com per nosaltres, va ser un any una miqueta de tanteig, va ser un any on tots no sabíem molt bé com acabaria la cosa, com anàvem avançant a poc, però aquest any que els centres ja coneixen una miqueta el projecte, la veritat que s'han volcat, veiem que els nanos durant les classes d'educació física han practicat molt més, veiem una presència molt més gran a les xarxes socials del programa, estem molt contents amb la col·laboració dels centres i dels professors d'educació física especialment. La voluntat és continuar aquest projecte, perquè pensem que és molt positiu, però bé, ara mateix encara estem planificant una miqueta la jornada final i serà ja quan, passat el maig, comencem a veure si hi ha possibilitats l'any que ve de poder incorporar algun altre institut o modificar algunes proves. La valoració del Fit Games després de 2 anys és bona, perquè el que volem propiciar és que de ben joves tinguin uns hàbits saludables. I aquest és un dels projectes que podem intentar-ho aconseguir. Acaben a l'institut, se n'olviden, es tornen sedentaris, tenim les dependències dels jocs, dels telèfons, i el que cal fer és una alimentació correcta, una activitat física, no tabac, no alcohol i una bona afectivitat i sexualitat. Aquests són els 5 pilars que nosaltres volem i fem de promoció de la salut des de l'Ajuntament. Que darrerament això és el que els agrada, els interessa i el que volen. Però és que aquesta és la clau. Si no volem acabar anant als ambulatoris, als hospitals, perquè tenim malalties, una hipertensió, un sucre, un colesterol o altres alteracions, la clau està en fer promoció de la salut, amb exercici físic, amb una alimentació, i la tenim mediterrània, la nostra, o sigui que ho tenim molt bé a l'abast, i després de consumir amb alcohol, ús, però no abús, i res de tabac. Aquests són els pilars. El sobrepès el podem controlar a través de fer un exercici físic. No estem parlant de fer uns esports, sinó activitat física. 2-3 cops a la setmana, una estoneta, moviment de les articulacions, dels muscles, córrer, caminar, fer una miqueta abdominals i després, sobretot, el que és l'alimentació, ausència de greixos i hidrats de carbó, de glúcids, fruita, vegetals, els làctics, carns blanques, alguna de vermella. L'alimentació també l'hem de cuidar. Amb aquests dos aspectes aconseguirem tindre una qualitat de vida. Què passa després? La hipertensió, el colesterol se'ns posa
a la circulació, tapona la circulació, i aleshores després venen els problemes cardiològics, el tabac, després què ve? Els problemes pulmonars, no en parlem ja dels diferents càncers que podem tindre. La base és que des de joves fem activitat física i una alimentació saludable. Aquesta jornada final consistirà en una petita exhibició on participaran la millor noia i el millor noi de cada classe, on s'enfrontaran també els altres millors nois i millors noies de totes les altres classes, una espècie de final. Després farà l'entrega de premis i, finalment, una activitat on tots els alumnes, els 1.000 alumnes, participaran en una activitat coreografiada amb música on tots podem participar.